A Barcelona hi ha 100.000 aturats, 50.000 d'ells no reben cap ajut i la Generalitat deu 300 milions a Barcelona. No fotem. Impulsarem 30.000 nous llocs de treball, ampliarem la renda garantida a 17.000 infants en risc d'exclusió i rebaixarem de nou el preu de la T10. No ens enganyem. Les barcelonines i els barcelonins estem amb l'aigua al coll. I jo no ho penso consentir. Per això m'he compromès amb un pla i un equip de govern.